Em dic Volgam, Volgam Amadeus Mozart, i aquell nen d'allà sóc jo. Sóc un nen d'11 anys, amb un coeficient de 152. L'àvia diu que això em fa ser molt especial. Quan vaig néixer, el senyor Carles, aquell suposat que pare, ens va abandonar la mare i a mi. M'encanta fer llistes de qualsevol cosa. Tocar el piano, al qual em podria passar hores i hores i hores tocant o escoltant, ja que la música és la meva passió des que sóc ben petit. Sóc música i em fa feliç i m'omple moltíssim. Quan sigui gran o d'aquí uns anys, vull anar a una d'aquelles acadèmies tan prestigioses de París. Encara totes aquelles coses que em fan ser tan feliç, les ciències no es queden enrere. I les matemàtiques, òbviament que tampoc. De la mare, en tinc molt records, però el que més, quan escoltàvem música i ens submergíem en el món de les estrelles i les galàxies i Neptú. Ella, la meva mare, junt amb l'àvia, han sigut amb les que he crescut, les que m'han ensenyat tot el que sé. Però fa un temps tot això va canviar i la mare va morir. Ara he d'anar a viure amb el senyor Carles en el seu petit piset, el qual em fa sentir molt trist. Però tot això canviarà perquè aniré a París, a la millor acadèmia de música, i podré sortir de totes aquelles coses que em fan ser infeliç. Però els secrets familiars no deixaran que sigui tan fàcil aquest viatge. Arribaré a París i arribaré a aquella acadèmia. Ho descobrirà si hi hagi un Volgam extraordinari, guanyador del Premi Carlemany 2016, el que té tantes bones crítiques.